Doncs com us deia que ja podien anar fent la maleta, perquè suposo que molts estem al mes de maig, ja comencem a pensar què farem aquestes vacances, alguns altres que potser volem regalar alguna escapada o simplement per poder marxar nosaltres. I clar, això com ho fem? Doncs, com sempre, anant a Juco Viatges. 14 anys ja fa que estan instal·lats aquí a Tortosa, han canviat una mica de lloc, però bueno, de seguida ens ho expliquen, no només la seva història, sinó tot el que podem fer este mes de maig ja, perquè diem nosaltres a l'assessora i propietària de l'agència, que és la Laura Jubert. Laura, què tal, com estem? Ben tornada. ¿Cuánto tiempo, no? Una mica, una mica. Ah, molt bé, molt bé. Molt contenta d'estar aquí una altra vegada amb tu. I tant. A parlar de viatges, que és el que ens apassiona a nosaltres, vendre viatges. Home, Déu-n'hi-do, Després de 14 anys d'estar aquí, heu hagut de vendre molts viatges ja, Pues sí, hem hagut molts viatges, hem passat una pandèmia. Bueno, això sí, lo de la pandèmia també va ser complicat. Però bé, sí. La gent ha tornat ja una mica a dir, com abans de la pandèmia, que lo de viatjar se portava molt. Sí, jo crec que va arrencar molt amb força. Vull dir, tots els agents del sector ho diem, que realment va haver-hi un peron, però la que va arrencar de cop, i la veritat que la gent cada cop té més ganes de viatjar. No sé si és l'edat o així, però que no parem. Potser, no sé si és gràcies a les agències de viatge, però s'ha fet més possible, no? Allò que pensàvem que era molt car o que no estava a la nostra base, i de cop i volta diguem, potser no pots anar, jo què sé, a Haití, però sí que pot ser una escapada per Europa, pot ser alguna cosa, no? Una manera diferent, potser, de veure els viatges. Sí, en principi, des de tots els... De totes les vessants o des de tota la perspectiva? Ha canviat molt, la gent abans anava molt viatge empaquetant, no? I avui en dia també busquem coses noves, hi ha TikToks, hi ha Instagrams, viatgem una mica, les ganes que ens venen és per això, no? A través de tot el que veiem de les xarxes, a través de tot el que descobrim. Ara aquí ja ens estan fent, això ne parlarem ara de seguida, no? Sí, jo us venia a parlar més que de les ofertes que tenim ja al mes de maig, perquè estem mirant ja. Circuits del mes de maig i juny a Escòcia, que és aquest que veiem ara. També, tema de creuers, tenim creuers sortint de Tarragona, des de Barcelona, diverses opcions. Aquesta de Menorca també per 500 euros, a sortir del mes de maig. I és una setmana 500 euros amb barco, hotel, pensió completa, vull dir... Tot inclòs. Els de més de 55 ho tenen perfecte. Correcte. Llavors tenim un vaixell de MSC, que és l'MSC Fantasia, que surt des de Tarragona, i la veritat és que estem contents. És un barco molt petitet, el tenim aquí propet, vull dir que... No l'han tingut sempre aquí, Correcte, i és un barco que està, és molt bonic, està molt fet d'avantguarda per dins, té moltes coses cuidadetes, és tot estil italià, els Swarovski de MSC, que els caracteritza. Totes aquelles escales que posen les Swarovski o tots aquells bars o restaurants. Exacte. I després també que a MSC té bastants recorreguts pel Mediterrani, que si un ja ha fet un creuer i diu ostres, no vull repetir circuit, n'hi ha molts per escollir, i que també la novetat d'aquest any és que tenim un bus per la gent de Tarragona i voltants Terres de l'Ebre, que ens porta des de Tarragona mateix fins a Barcelona a agafar el creuer. Molt bé. I això també ha sigut una novetat d'aquest any de MSC, i ja estic contents aquí de presentar-ho. Sortides des de maig a octubre, i sobretot que la gent aprofiti les sortides de maig i juny, que són les que més econòmiques surten. Perquè el que diem dels creuers, és a dir, juliol i agost sempre puja una mica, no? I setembre potser encara s'allarga. Exacte. Però el que és maig, juny, octubre... Correcte, doncs sempre, i a part que fa bon temps, que el clima s'allarga, vull dir que a vegades en novembre anem amb samarreta de manera curta, i ja està. I que d'ofertes de creuers n'hi ha moltes, però, clar, MSC és una d'aquestes companyies que vosaltres, Laura, coneixeu de primera mà i que sabeu que realment és garantia de... Sí, de qualitat, vull dir, els vaixells són molt nous, a més hi ha unes cabines, una sèrie de cabines que es diuen Yacht Club, que si algú vol alguna cosa més selecta, també ho té. Tenen una piscina de banda, uns jacuzzis de banda, els que hem anat en MSC sabem que alguns... Una mica, i llavors, aquest any estem apostant molt en MSC, també tenim promocions ara al maig per a algunes cabines de l'MSC Fantasia que surt des de Tarragona, que a part del preu estem donant aquest mes per la gent que vegi l'anunci si ens vol contactar, tot aquest mes 100 euros de crèdit a bord, vull dir per gastar a bord o per excursions,
i en principi pel Dia de la Mare, pels que esteu pensant ja a l'estiu, o final d'any, temporada d'hivern, que pel Dia de la Mare també hi ha un per reserves fins al 6 de maig, d'aquí unes setmanes, també hi ha un 15% de descompte. Vull dir que val la pena aprofitar-ho. Ho estem veient aquí, veus, aquí estem veient lo barco, no? Este és el MSC Fantasía, que és el que surt de Tarragona, i veiem una mica els espais, la discoteca, que particularment és xulíssima, és una discoteca 360, vull dir que té vistes al mar. Les piscines, el que us deia del disseny d'avantguàrdia, que és molt... té la ceràmica de Gaudí, quan la van dissenyar van agafar la idea de Gaudí. Les piscines interiors també, és un vaixell que està fet amb molt gust. Jo mira que he visitat, tenen el World Europa que ha arribat a Barcelona, però precisament, que el tenim de Tarragona és la piscina retràctil, vull dir que a l'hivern ens podem anar. De les escales Swarovski. Correcte. Per fer-se fotos, les fotos queden aquí espectaculars, s'ha d'aprofitar. La cafeteria amb les llums, amb el cel així il·luminat, i els restaurants principals. El teatre també és un teatre que és molt a proper, vull dir, els espectacles ja sabem que són de molta qualitat. I els restaurants d'especialitats com aquest, que és un camp més de carn, i també, ja ho veieu, el disseny nou. I, què més? Ja les imatges ja parlen per si soles. Ja voldríem estar. Abans trobo que es venia el creuer molt per a l'estiu, però ara veiem això, que hi ha una ampla temporada i que hi ha piscines interiors que estan preparats, inclús si vas a l'hivern, que poder-lo aprofitar igual, el vaixell. Famílies, activitats a bord... és que ningú s'avorreix. Tema gastronomia també, vull dir, hi ha molta opció de gastronomia. I a part és això, que cada dia no és com un hotel. Hi ha gent que diu, ostres, que no sé què fer aquest estiu. I dius, però no em vull tancar en un hotel. Doncs que sabien que sortim de Tarragona aquí mateix, hi ha este creuer i que pots gaudir d'una setmana de relax, una setmana d'activitats, teatre... Sempre hi ha teatre, hi ha cursets de ball... Correcte, pels nens, gent gran, tothom troba el seu espai. Tothom troba el seu espai, que això també és important i que moltes vegades suposo que és la complicació que us veuen de dir quan volem viatjar en família, com ho fem, no? I el vaixell serveix una mica en això. I després altres ofertes per en este mes de maig que ja veiem, no? De dir, podem agafar a Menorca els de més de 55. Exacte. Els circuits per Escòcia, Romania, també tenim algun circuit bastant bé de preu, amb vol directe des de Barcelona, que també és important. I l'Escòcia, ja et dic, per visitar castells, el paisatge d'Escòcia, que és xulíssim. I això és les que de moment tenim. Si algú, sempre, fora d'això, nosaltres perquè avui hem fet una selecció d'aquestes més que teníem ara. Perquè si li fèiem portar tota la carpeta a l'hora no acabaríem, no acabaríem de dir per a tots els gustos, a partir del que volguéssiu, i que no es preocupi la gent perquè primera que es viatja tot l'any, però que si ara ja voleu planificar el cap d'any, doncs tampoc no passa res, no, Laura? Perquè avui en dia es pot fer. Per exemple, gent que vol anar a veure el Pare Noel a Lapònia, s'ha de reservar ja perquè els vols i tot va pujant i hi ha molta demanda. És el moment ara. I si podeu viatjar a maig, juny, octubre, us salteu una mica juliol i agost i setembre, que sempre puja una mica més el preu. Però si no es podem fer una escapadeta per aquí. El que vulguéssiu. Vosaltres aneu allí de dir, Laura, és que a mi m'agrada això, vull fer això, tinc este pressupost, i a partir d'aquí fareu mans i mànigues per a trobar aquell viatge. I, a més, el que agrada viatjar, i la gent que han acabat us diu, contenta que està. Home, sí, més que a vegades som una família amb 14 anys, hi ha molts clients que et fa il·lusió, que t'expliquen, vull dir, ja dius, no són clients, són quasi com de la família. I que t'expliquen si aquell hotel que tu els vols dir realment era el que havia de ser, o que fins i tot te donen algun detall del viatge que te serveix després per a... Exacte, sí, pel futur. Per explicar. Doncs ja ho veuen, també tenim l'anunci aquí al nostre canal Terres de l'Ebre, estem MSC Cruceros, i aquests 100 euros, i si no, abans del Dia de la Mare, abans del 6 de maig, així també tenen un descompte, que sempre va bé per a qualsevol cosa. Laura, moltíssimes gràcies per haver vingut. Ens alegrem molt que continuéssiu viatjant i donant l'oportunitat de fer voltes a la gent. Moltes gràcies. Esperem tornar-te a explicar més coses més endavant. Vinga, doncs va. Fins la pròxima que vulguis vindre, que a mi això d'explicar-me viatge sempre m'encanta. Gràcies.